para os jogadores de seu nível dessas categorias que ele joga de juniors, pois vai haver. Não sei quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva pilota. La seva pilota, Clara, diu. Una roja, Clara, que ha perdut. Però sembla ser... Ara l'ha disparat la mare i ara l'ha trobada. Que ja l'ha trobada. Ara la té. Tanta sort. I la fiata també que plora desesperada, ara se troba. Tanta sort. I ovació d'aquesta artista, una abraçada, i tot ha quedat en un ensurt. Sí, sí, i tant. Com és que desespera quan passa un nen. Però la mare ha trobat el partit, eh? Això és igual que sigui una exhibició, que sigui final de Wimbledon, a l'atura igual. Sí, sí, bueno, és que és molt més important.